Avui volíem parlar de moltes altres coses, però és evident que ha sortit aquesta notícia de l'aeroport, una notícia important, i hem començat a intentar buscar reaccions, i encara n'estem esperant algunes. Per tant, segurament interromprem els nostres convidats, però també els vull començar preguntant per l'aeroport, perquè avui havíem convidat la Lucía Delgado, portaveu de l'APA, molt bona nit, i l'Enric Aragonès, portaveu del Sindicat de Llogateres, molt bona nit, per parlar de desnonaments, de com està l'habitatge, de com comencem el curs en aquest sentit. Però tant l'APA com el Sindicat de Llogateres també éreu dues entitats que us havíeu adherit a la manifestació del 19 de setembre contra l'ampliació de l'aeroport. I clar, us vull preguntar què us ha semblat aquesta notícia, que pràcticament heu pogut conèixer aquí el maquillatge de la tele, no? Enric, comencem per tu. Clar, jo ara sentia també, mentre ens esperàvem, la Maria García, de la Plataforma per la Qualitat de l'Aire, l'anàlisi que feia, entenent que estan reunits també ara aquestes entitats convocants, però crec que és encertat entendre que és una victòria de la pressió que s'ha fet durant aquestes setmanes des que es va conèixer que hi havia aquesta intenció, però alhora no ens ha de fer baixar la guàrdia. És a dir, continua sent necessari un canvi de model en la mobilitat, en el tipus de turisme o tipus de visitants que tenim a Barcelona i a Catalunya, en el model ambiental, etc. I, per tant, mantenim la manifestació, evidentment, coordinada amb altres ciutats que també planten cara a l'ampliació dels seus aeroports, com ha explicat la Maria, i situant aquesta idea del canvi de model, perquè justament ara ho estaven comentant des d'una altra perspectiva. Tocarà parlar-ne d'aquí 5 anys. Doncs tocarà aquests 5 anys seguir explicant perquè aquest model no és encertat ara, i menys ho serà d'aquí 5 anys i menys d'aquí 10 anys. Sí, nosaltres també, no? Almenys jo ho he rebut d'una forma molt contenta. Jo crec que el lema de menys avions i més vida ho diu tot, i vaja, nosaltres estem, doncs, com diu l'Enric, no? Estarem a la manifestació, i que el diumenge esperem que sigui molt gran i que justament escenifiqui realment tot el consens social que hi ha a salvar l'espai natural de la Ricarda. Clar, no sé si vosaltres, que sou entitats que defenseu el dret de l'habitatge, també veieu aquesta ampliació com algun... que podia tenir algun efecte col·lateral, també, en termes de turisme, de gentrificació, etcètera, si és contra un model que vosaltres també creieu que perjudica el veïnat i l'habitatge, no? No sé si també veieu aquesta derivada que us afecta més directament. Clar, o sigui, a la mateixa roda de premsa on presentàvem aquesta mobilització, que de fet va ser, crec, fa menys d'una setmana, ja explicàvem aquesta idea, no? Turistificar encara més la ciutat, l'àrea metropolitana, el país, té implicacions sobre l'habitatge. Tenim pisos turístics que ocupen, en alguns barris, fins i tot, no?, més llits que no pas els llits pels veïns i les veïnes, i destrueix els teixits dels barris, els comerços, i obliga... No només, és a dir, trepitja el dret a l'habitatge, sinó també el dret al barri i el dret a la vida comunitària en el propi barri. I crec que això és molt important també entendre-ho com una part fonamental del dret a l'habitatge. Sí, complementar, totalment d'acord, però a més amb una vessant també ecologista, no?, des de l'APA. No, una de les coses que hem vist durant tots aquests anys justament va ser, no?, com es va començar a construir d'una manera escandalosa, no?, hi havia més habitatges que persones que les necessités, i com van destruir, doncs, justament, no?, que tenim, no?, imatges ben clares d'edificis a mig construir, que justament, doncs, ha generat, doncs, una huella, ara no em surt la paraula... Una petjada ecològica brutal, no?, i justament això, amb habitatges mig a construir, no?, amb rotondes per tot arreu, i que justament el que ha fet és destruir espais que realment allà hi havia vida, no? No sé si vosaltres, que esteu acostumats a reivindicar, a protestar, a pressionar perquè es canviïn lleis, perquè es canviïn coses, no sé si aquest cop penseu que la pressió de totes aquestes entitats ha donat alguns fruits, o al contrari, penseu que ha funcionat més el desacord polític que no pas la pressió social i de les entitats? Com ho veieu? Jo crec que, com l'Enric deia, jo crec que és la pressió social, crec que hi ha un consens social de no tocar aquest espai natural, i que, evidentment, en el segle XXI que vivim, amb un aeroport que ja és gran de per si,
crec que tothom té en el cap que això era una bestiesa, no? I realment doncs, bueno, s'ha demostrat, doncs, que, o es demostrarà també el dia 19, d'aquest consens social. I que, a més, el desacord polític al final es dona perquè no tenen altra sortida que fer així, no? El govern de Catalunya s'acaba discutint o tenint opinions que s'han expressat així contradictòries, sí, sí. Justament perquè hi ha un moviment darrere que pressiona. Seguirem parlant després de l'aeroport, però avui els havíem portat per parlar d'una altra qüestió molt important i que té una afectació absolutament transversal, com és l'habitatge. Hem començat curs i ja al calendari ja hi ha alguns desnonaments. Demà mateix, avui n'hi havia un previst a la Ciutat Meridiana, abans d'ahir n'hi va haver-hi una a Sants, demà mateix n'hi ha un al Gòtic, un al Raval. És a dir, que comencen també haver-hi aquestes imatges, no, que comencen a formar part de la quotidianitat de la ciutat, i tot això tot i la moratòria vigent, perquè la moratòria continua fins al 31 d'octubre, però el 31 d'octubre les coses poden empitjorar. Fa temps que ho esteu alertant, però no sé com estan les coses i no sé com preveieu aquest setembre aquest curs, Lucía. Bé, doncs, com comentaves, sí que existeix aquesta moratòria a nivell estatal, és una moratòria que està doncs, vigent, es va ampliar fins al 31 d'octubre, però tornem a repetir, és una moratòria insuficient, que al final no soluciona el problema, que a més no entra tothom, no has de complir una sèrie de requisits i realment doncs, per nosaltres aquesta no és la solució, no? Per això justament el que estem fent són, no, des de la PA, doncs, com dos vies ben paral·leles, no, i que doncs es retribueixen entre elles, que per una banda és mitjançant doncs, canvis legislatius doncs, proposant tant el govern de la Generalitat com el govern de l'Estat, doncs, justament obligar, no, als grans tenidors, a les responsables d'aquesta situació, d'aquests desnonaments majoritaris, doncs, a obligar-los a fer lloguers socials. D'aquesta manera evitarem els desnonaments, no? Perquè si no podem fer moratòries, que evidentment no entra ningú moltes vegades, però al final el que estem fent és allargar l'agonia de les famílies. No? Llavors, per nosaltres és important doncs, tractar l'emergència habitacional mitjançant doncs, aquesta fórmula que ja ens funciona, no? Que és la llei 24/2015, ampliar els supòsits i ampliar-la a nivell estatal, no? A la futura llei d'habitatge que garantitzi el dret a l'habitatge. I, per altra banda, no? Aquestes són les mesures, no, de contenció d'emergència, i per altra banda doncs, també proposar mesures estructurals dintre d'aquesta nova llei d'habitatge a nivell estatal que doncs, això posi doncs, els ciments, no, realment d'un altre model d'habitatge amb l'augment de parc públic, no, i que justament corresponsabilitzar els privats, que creiem que ja és hora, no, que retornin d'alguna manera aquest rescat bancari que van fer entre totes. Vaja. Mm-hmm. Clar, i a més, la moratòria ha deixat un marge de discrecionalitat als jutges, també, i ho veiem, no? En els supòsits que ja, com deia la Lucía, sí, sí, són molt estrets, però és que, clar, perquè hi ha moratòria, però hi ha desnonaments, en teníem abans de l'estiu, i ara que els jutjats han començat a tornar a la feina, no? Hem vist que també s'han reactivat. Exactament, hi ha desnonaments cada setmana, i els jutges han tendit a interpretar, a buscar les escletxes no, les fórmules, malgrat la moratòria, per defensar els interessos, en aquest cas, dels arrendadors o, no, o de les entitats bancàries que fan aquests desnonaments. Crec que, com deia la Lucía, més enllà de les mesures destinades a l'emergència, al desnonament, que al final és l'expressió última d'un sistema fallit en la garantia del dret a l'habitatge, ens hem de fixar en com construïm un sistema que garanteixi el dret a l'habitatge. Hi ha aquesta Ley de Vivienda que promet el govern espanyol des de fa mesos, que prometen que inclourà, a més, la regulació dels preus dels lloguers a la resta de l'estat espanyol, i no està venint. I crec que hem de ser molt conscients que no és per mandra, ni per ineptitud, ni per matusseria. És per la pressió dels lobbies immobiliaris, que hi tenen molt a perdre quan nosaltres guanyem la garantia del dret a l'habitatge. Mm-hmm. Aquí a Catalunya hi va haver l'any passat una fita importantíssima, no? Que va ser la regulació dels preus dels lloguers, que a més té justament aquesta qualitat de no haver d'anar a demostrar la teva màxima vulnerabilitat en l'últim moment extrem,
sinó que totes les persones que viuen de lloguer en els municipis on s'aplica la regulació estan protegits per aquesta, de mínims, però per aquesta regulació. Clar, em sembla que era la PA que posava sobre la taula una xifra, 26.000 famílies en risc de desnonament, no? Sí. Això és una xifra molt alta. Creieu que les administracions estan preparades per fer aquest acolliment d'emergència que implica que una família es quedi sense casa? No ho estan perquè ja no ho estaven amb les xifres que teníem fins ara i que teníem abans de la pandèmia, és evident, i veiem a cada desnonament com els serveis socials estan desbordats, o no, més que desbordats, és que no tenen les eines. És a dir, no pot ser que haguem de treballar sempre des de l'emergència, des de l'extrema vulnerabilitat d'algú que en aquell moment, amb la comitiva judicial i la policia, està sent desnonat en aquell moment. No podem estar treballant des d'aquí, hem d'estar treballant des de la garantia del dret a l'habitatge. Sí, no, aquesta xifra és el càlcul que vam fer, 26.000 desnonaments, quan decaiguin aquestes mesures de la moratòria, però encara així jo crec que la xifra és encara molt més gran i la societat en general crec que no som conscients, no? No molt, que realment de l'emergència cronificada, no? Habitacional que estem visquent, no? Ja no solament és, no? El pic més alt a nivell de Catalunya eren uns 15.000 desnonaments, no? El 2013, pensant que aquests desnonaments quasi tots són d'impagament de lloguer o relacionats amb el lloguer i d'ocupació. Pensem que és veritat, no? que d'hipoteca actualment a Catalunya hi ha molt pocs desnonaments perquè justament hi ha lleis que doncs, posen solucions a aquestes famílies que no tenen un possible, no? desnonament de hipoteca. Aquest desnonament no arriba perquè existeix la llei 24/2015 que obliga els bancs a fer aquests lloguers socials, però evidentment calen més mesures perquè l'emergència s'ha cronificat de tal manera que realment doncs, les casuístiques són molt diferents i per això s'han d'abordar. Però sí que us volia demanar uns últims missatges per afrontar això, no? Aquesta xifra que no vull que quedi desdibuixada per l'aeroport, que són aquestes 26.000 famílies en risc de patir un desnonament quan s'acabi aquesta moratòria. Aquests desnonaments que ja tenim demà a la ciutat de Barcelona, com esteu treballant vosaltres, les entitats? Què és el que demaneu de forma més urgent a les administracions per fer front a aquesta nova situació, més enllà de les lleis, que això ja sabem tots que triga a arribar, no? I que triga a resoldre les situacions més urgents. Clar, doncs ho enfocarem com ho hem fet sempre, organitzant-nos, trobant-nos per poder defensar quan calgui, intentem no arribar-hi, però quan calgui, a la porta, defensar les llars, no? De la gent llogatera, de la gent que té problemes amb la hipoteca, de la gent que està en risc de perdre la seva casa, i estarem allà. I també tothom que estigui en situació de risc d'un desnonament o que tingui problemes amb la vulneració del dret a l'habitatge, saben que tenen la PA, que tenen el sindicat de llogaters i llogateres, que tenen tot un moviment per l'habitatge a Catalunya que està treballant amb això. Ara bé, ens deies que què demanàvem com d'urgència. Clar, l'encadenament de moratòries no serveix per res, perquè a més ens posa sempre en un curt termini. Sabem que ara en portem tres, posant un altre mig any, però estarem jugant amb que hi ha un mig any allà i després no sabem quin serà l'escenari de després. I, per tant, han de ser mesures que no siguin pensades com excepcionals i que permetin aturar aquesta sagnia i que, a més, no deixin aquestes escletxes a la discrecionalitat judicial que permetin, no, doncs, com comentàvem abans, continuar fent desnonaments malgrat les moratòries. Sí, nosaltres tenim, a part d'aquesta xifra, una data que és 31 d'octubre, de tenir una llei vigent a nivell de Catalunya que justament doncs, posi fi als desnonaments perquè obligui els grans tenidors, en els casos de finalitzacions de contractes, en el cas d'ocupacions, no? Doncs que realment de renovacions de lloguers socials que tenim moltíssims, no? De famílies que ja en el seu dia van perdre la seva casa i la van posar, no? En dació en pagament, doncs el 31 d'octubre tenir aquesta llei vigent perquè justament per evitar aquest tsunami de desnonaments a nivell de Catalunya
I per una altra banda, que creiem que és important i que de moment no s'ha dit res, i nosaltres som molt passades amb això, es va anunciar a bombo i platillo una taula de desnonaments per fer un protocol a la Generalitat. Nosaltres ja vam manifestar voler ser i saber què estàvem fent. Doncs a dia d'avui no tenim ni idea, o sigui que almenys d'urgència que ens expliquin què han fet durant aquests 100 dies, no?, en aquesta taula de desnonaments, i perquè realment els desnonaments continuen havent-hi, i realment amb una, no, l'últim, almenys no, que jo vaig ser present l'altre dia a Sants, amb un comportament dels doncs Mossos d'Esquadra bastant a desitjar, no? Deixant aïllada a una família, sense a una persona que estava a punt de, no, patir un desnonament sense que hi hagués la comitiva, o sigui que no, una cosa molt, molt estranya, sabent el que va passar fa uns mesos també a Sants, a un veí, no? O sigui, lamentablement que es va suïcidar just quan la comitiva trucava, sí, a casa seva, no? Clar, jo crec que el paper de la policia també és una d'aquestes mesures, que no estem parlant de lleis a llarg termini ni generals, que s'ha de fer ja, pensar, el govern ha de decidir quin és el paper que està jugant la policia en els desnonaments, i si la policia que té la Generalitat de Catalunya serveix per enviar antiavalots a desnonar famílies. Enric, gràcies. Lucía, gràcies. Em sap greu aquesta taula, que no ha sigut monogràfica, sinó que hem parlat de les dues qüestions, però mira, també us tocava, perquè també formàveu part, no?, d'una de les parts del conflicte. Gràcies, i gràcies. Anirem parlant. Moltíssimes gràcies. Bona nit.